Catalunya vol votar i Europa s'ho mira. La internacionalització del procés sobiranista pot fer aquest 9-N un pas de gegant, un gran salt. Petits al poder. La nova Comissió Europea desmenteix el tòpic de Mariano Rajoy que a Europa els petits no compten gens i és necessari ser gran. Precisament els països petits controlen la nova cúpula de l'executiu comunitari. Concentren el poder del nou equip Juncker. Estònia, que només té 1 milió d'habitants, Letònia amb 2 milions, Eslovàquia i Finlàndia amb 5 milions, Bulgària amb 7 i els Països Baixos amb 16 tenen les vicepresidències de Juncker. Ell mateix és de Luxemburg, de només 500.000 d'habitants. Itàlia és l'única excepció. Destaca la presència del letó Valdis Dombrovskis, vicepresident responsable de l'euro i el diàleg social. Fa poc més d'un any, quan era primer ministre, Dombrovskis va desafiar la diplomàcia espanyola dient que si Catalunya assolia la independència en un procés legítim, no tindria per què oposar-se a reconèixer el nou estat. I avui hem convidat l'eurodiputat d'Unió Democràtica, Francesc Gambús, membre de la Comissió de Medi Ambient al Parlament Europeu. Moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Un plaer, un plaer. I també hem convidat l'eurodiputat de Ciutadans, Juan Carlos Girauta, membre de la Comissió d'Indústria, Recerca i Energia i incòmode company del grup de Convergència. També moltes gràcies per ser aquí avui amb nosaltres. Moltes gràcies. Per cert, senyor Girauta, com porta la relació amb el senyor Tremosa compartint escó? És un bon company d'escó? Jo les relacions personals intento que sempre siguin molt correctes. O sigui que no. Perquè Gambús i Tremosa van fer campanya plegats, però finalment el senyor Gambús és al grup popular, el senyor Tremosa és amb vostès al grup liberal. Molt bé, parlàvem de l'equip de Juncker, que més enllà del seu repte de fer les noves inversions, la de l'economia, millorar l'economia, té el repte també del 9-N de Catalunya. Com creuen que es veu aquí a Brussel·les el 9-N, senyor Gambús? Jo crec que des del primer dia estan observant amb delicadesa europea el procés, però amb aquella presa de posició des del primer dia de que era un procés intern de l'estat espanyol i que volien que es resolgués en el marc de l'estat espanyol. I comparteix aquesta opinió? Aquest problema intern deixarà de ser intern o mai sortirà de les fronteres de l'estat? No, jo és que crec que això no és un problema intern, però ho veig des d'una perspectiva possiblement contrària a l'amic Gambús, no? Jo crec que una cosa que es pot reprovar a la Comissió o a les autoritats en general de la Unió Europea cada vegada que se'ls pregunta per aquest tema és que sempre afegeixin que això és un problema intern. Si vostè mira les declaracions sistemàtiques, inclús algunes resolucions per escrit, com quan es va contestar la iniciativa legislativa europea que va presentar fa uns quants anys el senyor Carretero, sistemàticament la Unió Europea diu que, òbviament no pot dir una altra cosa perquè està a l'article 4.2 del Tractat de la Unió, que aquí s'està a l'ordre constitucional de l'Estat membre i que es respecta i es defensa la posició de l'Estat quan a la defensa de la seva integritat territorial. Per tant, dit això, ja quedaria claríssim que això no té cabuda. Per pràctiques o per retòrica diplomàtica sempre s'afegeix, però això és una qüestió interna, però és la retòrica diplomàtica. Sí. Però sempre té valor, que les paraules no són mai gratuïtes i a l'afegir-ho jo crec que té valor i la reacció del Joan Carles doncs, ho referma, no? El fet de que s'afegeixi sempre, això és un afer intern i el mateix president Juncker en els hearings previs a la seva nominació, aquella expressió de dir, escolta, el que es decideixi ho respectarem. Si alguna cosa ha demostrat sempre la Unió Europea des de que se li planteja aquesta qüestió és que de forma sistemàtica, jo vaig recollir entorn a 14 resolucions o respostes més o menys informals, algunes molt formals, on sempre de forma sistemàtica es diu que respecte a l'ordre constitucional de l'Estat membre, defensa de la seva posició de manteniment de la integritat territorial. Vull dir, d'aquí no surt perquè no es pot sortir d'aquí. És impossible sortir d'aquí. Jo crec que la gent és molt lliure de voler la independència o no voler la independència.
el que no és lliure la gent és d'enganyar. I jo crec que hi ha molta gent enganyada respecte a les possibilitats d'una Catalunya independent a la Unió Europea. Diguem la veritat, Catalunya, si fos independent, una altra cosa és que jo crec que això n'hauríem de discutir, és quines possibilitats hi ha que això fos així. Seria immediatament un estat tercer, una tercera part, un subjecte tercer per la Unió Europea, i això ho ha dit des del Durão Barroso fins al, ho ha dit el senyor Juncker, ho ha dit a la comissió quan li preguntaven per Iniciativa Legislativa Popular, ho ha dit diuen això, sí. I al costat et diuen respectarem el que surti del procés que s'està duent a terme. I no del procés, bueno, del que surti a la legislació espanyola. De la resolució interna. Però quan ells diuen intern volen dir espanyola. Bueno, volen dir de l'estat membre, no, perquè això és un club d'estats, com tu saps. Hem demanat des del primer moment, sí. Des del primer moment, i seguim demanant que el que ha de ser és una sortida dialogada i acordada amb l'estat espanyol. Part del repte deu ser precisament aquí està el punt, que ells no entenen com no hi ha diàleg entre les parts. Ara arribem a la part interessant. En tot cas, el que sí que els sorprèn és, al marge de la independència, de la independència, o de si seríem o no seríem un estat tercer, el que aquí jo percebo que està completament la gent esturada és que el govern espanyol sigui incapaç de trobar una sortida en la qual la societat catalana expressi la seva voluntat. No cal tenir tanta por a la urna i a la democràcia. I el que transmet el govern espanyol als seus socis europeus és que té terror a la urna. No, bé, jo no sé amb quins companys parles, no? Jo, amb la gent que jo parlo, i m'estranya que tu estàs en el grup popular tinguis aquesta impressió, però amb la gent que jo parlo, això no sorprèn en absolut, perquè els països centrals de la Unió Europea doncs no farien un procés així dintre les seves fronteres. És a dir, si nosaltres considerem que no permetre un referèndum, consulta, procés participatiu, digue-li com vulguis, indica baixa qualitat democràtica, estaríem dient que França té baixa qualitat democràtica. Per tant, aquesta no és la sensació. Pot ser que la interlocució que té cadascú, doncs, sigui amb gent diversa, però... Cadascú té les seves interlocucions. Sí. Però, per exemple, el Regne Unit la preocupació de que veuen com el Regne Unit ha trobat la via, que no va ser automàtica, que va trigar 10 anys en Salmon, no va ser una cosa de 2 anys, però va trobar la via de vehicular i que la gent opinés, i l'estat espanyol no troba la via perquè la societat catalana opini. Però, Gambús, a veure, si és que la via del Regne Unit és una via legal, és la del Regne Unit, és dintre del seu ecosistema legal, és coherent, i dintre la seva història és coherent. Però tu saps que això... Votant al Congrés dels Diputats una cosa diferent a la que van votar, per tant, no és legal, això és simplement... Sí, no, però... Voto o no voto, és una decisió política, la decisió política no es vol prendre. Escolta un moment, si aquí no es tracta que una cosa sigui bona o dolenta, o que les decisions polítiques puguin passar per les lleis, dintre de les possibilitats que té un govern, doncs hi ha diverses possibilitats. A mi, per exemple, i ho he dit i ho he escrit en un llibre, a mi personalment el cos em demanava un referèndum per demostrar una vegada que Catalunya no vol majoritàriament la independència, però és que no sóc jo, ni és Barcelona, ni és Catalunya, sinó el govern de l'Estat, legítim govern legal de l'Estat, qui ha de prendre aquesta decisió. Llavors, jo et dic una cosa. I aquí se sorprenen que no la prengui. Vosaltres voleu... Bueno, jo no crec que tu vulguis la independència, però voleu un referèndum. Voleu un referèndum? Doncs endavant, demaneu una reforma de la Constitució, perquè el que diu el govern és que no hi cap a la Constitució, i si resulta que heu de fer formar majories amb el temps, doncs poder les trobeu, però tot sempre dintre la via de la legalitat. Senyor Girauta, a vostè li agradaria doncs, poder fer campanya tipus Better Together, és a dir, poder defensar els arguments del no... En un referèndum clar, legal i... Jo he defensat els arguments del no sense referèndum. És a dir, perquè jo crec que una de les coses, una de les trampes en la que hem caigut molts a Espanya és la de discutir sobre el mecanisme, sobre la metodologia.
i això feia que no es discutís sobre el fons, sobre el contingut. Això és el, això és el que la gent d'aquí em comenta. Diu, sí. Un cop convocat el referèndum, discutiríeu sobre les conseqüències de les vostres decisions. Mentre el govern espanyol no deixa que la societat catalana s'expressi, l'únic que produeix és aquesta voluntat de voler votar de qualsevol manera. Però sense referèndum també es pot argumentar. Ah, sí, clar que es pot argumentar, però ja no hi ha conseqüències. Vull dir, podem parlar i no hi ha conseqüències. Però és que amb el referèndum tampoc, No són vinculants, el referèndum. Encara que no siguin vinculants, tenen conseqüències polítiques. Veig que serien capaços de posar-se d'acord amb bastants punts de la possibilitat. Estic segur, sí. Jo l'únic que demano és que tothom respecti el marc legal. I que això no vol dir que el marc legal estigui congelat, vol dir que qui vulgui canviar el marc legal ho faci per les vies legals. Tu saps que simplement amb voluntat política el marc legal actual servia per donar resposta, si es volia donar resposta. El que no pots fer és que perquè a tu et sembli que una solució és la bona, doncs que el govern li hagi de semblar, perquè, esclar, si jo pensés així, fa el govern de Catalunya a mi em semblaria aberrant. Però, i t'ho deu semblar. No tot, però gran part. Una de les obligacions del governant és pulsar la societat i veure què passa. I el gran drama és que aquí hi ha hagut error de diagnòstic, no s'entén ni es vol entendre el que passa a Catalunya, que estarem d'acord o no, i podríem discutir si és majoritari o no és majoritari, però que hi ha un problema i que hi ha un moviment social que demana una determinada cosa i que aquest moviment social és d'ampli abast, això requereix una sortida. Però tu no veus, una coseta molt curta, tu no veus que és necessari, abans de plantejar tot això, com a mínim, que Convergència i Unió, o Convergència, es presenti a les eleccions amb un programa d'independència? Però és que això no ha succeït, perdona. Però és que ens vam presentar amb un programa de fer una consulta. I sobre la consulta, després que cadascú defensi qui vulgui. Però tu, en un programa, tu pots proposar coses que tu pots decidir, no coses que depenen d'altres. Això és com si Ciutadans es presentés a les eleccions catalanes dient que derogarà l'euro. Escolti, no és la nostra competència. No, certament no.